Hola a tothom, estem molt contentes de començar l'any amb aquest segon capítol del I a partir d'ara Camins. Us recordem que a través d'aquestes entrevistes el que pretenem és donar a conèixer la realitat que hi ha, no? Tots aquests processos que influeixen a l'hora de crear una mica el teu projecte vital o de prendre decisions sobre quin àmbit formatiu t'agradaria poder-te dedicar en un futur. També pensem que la millor manera de fer-ho és acostant-vos a entrevistes a casos reals de nois propers com vosaltres, com en Musta en aquest cas. Vale? Estem molt contentes d'aquesta ocasió portar en Musta, que és un jove olotí de 19 anys, d'afrodescendència gambiana. Actualment en Musta està estudiant el segon curs de graus universitaris en estudis d'arquitectura a la Universitat de Girona. Treballa des dels 16 anys i va començar sent fuster, una mica fuster, en una fusteria durant força temps i recentment també va poder treballar a la Fageda. Durant l'etapa d'estiu, la temporada més estiuenca, en Musta es dedica a estudiar una mica l'oferta laboral que hi ha a la ciutat o a la Garrotxa per poder treballar condensadament durant els dies d'estiu i així el curs acadèmic poder-se centrar en els seus estudis. També és un jove que li encanta molt, molt l'esport i juga a bàsquet des de ben petit i forma part del club de bàsquet de Sant Joan les Fonts. Actualment està jugant a la Lliga de Sub-25 de masculí, de bàsquet masculí. És un jove molt amable, molt proper, molt extrovertit i també un pèl curiós perquè li agrada molt aprendre de totes aquelles coses que l'envolten al seu dia a dia. Hola, Musta, què tal? Hola, bon dia. Bon dia. Bé, i tu? Tot bé? Sí, aquí iniciant el nou curs, amb moltes ganes de poder parlar amb tu, de que ens expliquis una mica tot allò que et va influenciar o totes aquelles teves pors a l'hora de triar els estudis, d'arribar fins ara. I bueno, ens acompanya la Núria del Garrotxa Jove. Bones, Musta, moltes gràcies per haver acceptat participar en aquest A partir d'ara Camins que comencem amb el 2021 amb tu. Benvingut i res, comencem amb les preguntes, no? Et sembla? Vale. Vale. Moltes gràcies a vosaltres per invitar-me. I doncs, Jaume. Sí, podríem començar amb les preguntes. A tu. Va, doncs comencem. A veure, després d'acabar quart d'ESO, tu vas decidir fer el batxillerat tecnològic, és cert, no? Sí. Vale. Recordes en aquell moment quins dubtes o quines pors, si és que en vas tenir algun, si ho tenies molt clar, doncs... tenies molt clar, però si recordes en aquell moment quin tipus de dubtes o quines pors en aquell moment de prendre aquella decisió tenies? Bueno, sí, això sí que és cert que tenia molts dubtes, perquè jo no em decideixo mai per una cosa en si, però al moment, i a sobre que tens 16 anys i dius, no sé, jo encara no estic preparat per saber què vull ser, i doncs estàs entre els cicles o fer un batxillerat i estàs molt dubtant, però després veus... Bueno, jo ja estava rumiant que potser volia fer batxillerat, però no sabia, no havia ningú i no havia ni planejat molt. Però després, per exemple, una tutora que tenia em va dir, tu hauries de fer batxillerat. I un altre referent que tenia, doncs, que feia batxillerat, em va dir, tu hauries de fer batxillerat, tu ja pots fer batxillerat. I jo ho veia molt difícil, però al final vaig veure que no era pas per tant. Molt bé. I doncs, vaig decidir fer-ho i em va agradar. Val, per tant, des d'aquell moment que acabes la secundària al quart fins on estàs ara, ens pots explicar una miqueta quins han sigut els passos que has anat fent, aquestes decisions que has anat prenent i quines dificultats has trobat pel camí? Bueno, doncs, quan acabes quart, doncs, ja comences a agafar objectives que t'empensin en el que vols fer. Per exemple, jo vaig triar optatives com... Bueno, optatives a quart d'ESO, potser una mica per passar-la tot, una mica per aprendre. I doncs, quan vaig acabar quart, vaig fer primer batxillerat, vaig decidir quines optatives volia fer primer batxillerat, que em deixen triar dues. I vaig triar dintre el tecnològic, feies les obligatòries i les optatives. I les optatives vaig triar dibuix tècnic i física. I doncs, jo al principi vaig entrar a dibuix tècnic que no sabia dibuixar amb regla ni res. I doncs, però amb el professor i tal ja vas aprenent i perds les pors i
ja vas tirant cap endavant. I l'altre igual. Els números quasi sempre se m'han donat bé i per això vaig triar el tecnològic. També perquè, no sé, m'agrada més el món dels números i tal que de les lletres, per exemple. I física vaig triar perquè ja vaig fer física de bon d'ESO, a tercer i a quart, i se'm va fer molt fàcil i ho entenia molt bé. I doncs vaig tirar per aquest camí i doncs em va ser molt fàcil, molt útil i em va agradar molt. Però a la vegada les llengües em costaven molt, no costaven bastant i doncs hi havia de dedicar hores, mirar-t'ho molt bé. També el que em va ajudar molt van ser els companys, que eren molt bons companys, que, és a dir, jo li preguntava alguna cosa sense por, sense res amb algú, i estava en seguida, m'ajudava molt. I jo crec que vaig tenir bastanta sort, perquè vaig trobar bons professors, bon ambient i bons companys que sempre m'ajudaven. Tu li demanaves alguna cosa amb un company i es podia quedar mitja hora de pati ajudant-te que ho entenguessis. Sempre volia que ho entenguessis i tu encara que diguessis sí, perquè caïs. Deia, no, m'estàs dient que sí perquè caï. Era com un altre professor, saps? I doncs sempre t'ajudaven i jo també, sempre que podia els ajudava, i al final no era com que fóssim només alumnes en la mateixa classe, era com si fóssim, no sé, alguna més, una unió que encara hi ara dura. Doncs, una família, quasi. Sí. Molt bé. Molt interessant. No, és molt important, sí, molt important això que has explicat. Sí. Sobretot, Musta, pel que comentes, veig que tu tenies molt clar en el teu cas que les lletres no, però que els números se't donaven més bé. Llavors, tu podries dir que actualment estàs content amb els estudis que has triat d'arquitectura? I si és així, dins d'aquest enorme àmbit que és l'arquitectura en general, on t'agradaria poder-te dedicar més profundament en un futur? És que, és a dir, el que estic content amb la decisió, això sí, però que en quin àmbit em vull dedicar? És que concretament no t'ho sabria dir, però m'agradaria jugar més l'àmbit de construcció, que és a dir, que tu dius quines infraestructures farà servir per aguantar l'edifici, i aquell àmbit a mi em resulta bastant interessant i bastant curiós, tot i que no molta gent li agrada, però m'agradaria tocar més per sobre, més de tot. Però de moment estan complint les teves expectatives aquests estudis d'arquitectura o què? Sí, de moment sí, però passen coses que són d'esperar. Això sí. Molt bé. Val, Musta, a mi m'agradaria saber si en el teu cas, tot i que encara et queda temps, suposo, per dedicar-te professionalment al que estàs estudiant, però en un futur més o menys llunyà o més proper, veus el teu futur professional i personal aquí a la Garrotxa? O creus que possiblement t'hagis de desplaçar o de buscar oportunitats fora de la Garrotxa? A mi, si et soc sincer, m'agradaria buscar oportunitats fora de la Garrotxa, perquè per mi ja ho tinc bastant vist, però si tinc alguna oportunitat i tal, sí que m'agradaria. Tot i que ara, per exemple, passejant per alguns carrers i tal, veig molts. Es veuen molt de moviment, molt d'obres, i tu creus, això ho podria haver fet planejat jo o així. I doncs, potser sí que m'hi quedaria si hi hagués l'oportunitat, i si no, m'agradaria més marxar, perquè ja ho tinc bastant vist jo. Però per altra gent que vingui de fora, jo crec que seria una bona oportunitat treballar aquí a la Garrotxa. Molt bé. I com valoraries, per altra banda, l'oferta formativa que hi ha pels joves aquí a la Garrotxa? És bastant àmplia? Com la veus tu? Bueno, l'oferta formativa aquí moltes vegades depèn de més coses del que un té. Per exemple, moltes vegades passa que tu, encara que compleixis molts requisits, i vas a buscar la feina, no te la donen perquè no sé, perquè potser han contactat algun fill d'un amic seu, i és així, jo crec. Perquè hi ha vegades que tu
Que, per exemple, hi ha vegades que sí, que hi ha molta feina, saps? Que hi ha feina per joves. Però, cap i a la fi, la feina depèn de què tinguis tu. Per exemple, no sé si m'estic explicant bé, però és a dir... Sí, més o menys ja t'entenem, però et preguntàvem que a part d'aquesta opinió que tu tens sobre l'oferta laboral als joves a la comarca, com veus tu tot el fet de si hi ha diversitat o no a l'hora de triar uns estudis? Si hi ha prou oferta formativa, vale. Per dir-ho, saps? Més a l'hora de dir-ho, no estudio això o estudio allò? Jo crec que no n'hi ha, perquè, per exemple, a l'hora de que mires els cicles formatius, per exemple, els batxillerats sí que n'hi ha. Hi ha l'artístic, l'humanístic, n'hi ha bastant. N'hi ha el mateix que en un altre punt de Catalunya. Però, per exemple, quan mires els cicles formatius, veus que estan molt reduïts, veus que n'hi ha molt pocs, que en falten. I tu, per exemple, coneixo que gent que fa cicle formatiu, per exemple, de mecànica. Que no és el mateix que mecanització, que mecànica és fer, per exemple, automòbils. Ser mecànic per automòbils. I se'n van a Figueres, se'n van a Girona a fer una cosa que podríem fer aquí a Olot, si hi hagués el cicle formatiu aquest. Jo crec que hi hauria molta gent interessada en fer aquest cicle formatiu. Per exemple, jo mateix, crec que si pogués tornar enrere i hagués aquest cicle formatiu, potser hagués fet aquest cicle formatiu. Però el no haver-hi, dic, doncs, no t'ho veig, ja faig el tecnològic, saps? Perquè pel desplaçament, per l'edat que tens, els pares et diuen no veig que puguis anar amb 16 anys cada dia a Girona. No sé, no els hi entra al cap. I doncs, acabes fent una cosa que al fi del cap és el que et toca, és el que t'empeny. És molt important això que estàs dient, perquè realment l'oferta formativa que hi ha en un lloc acaba condicionant les decisions que prenen els joves d'aquell lloc. Tu mateix estàs dient que possiblement si hagués hagut un cicle formatiu de mecànica aquí potser l'haguessis agafat i estaries ara mateix explicant-nos una altra història. Sí. I és molt interessant això perquè ho sàpiguen tant els joves com tots els agents i ajuntaments o administració que hi està implicada. Val, Musta, doncs si parlem de competències transversals, i competències transversals ens referim a això, no? A que un sigui organitzat, sigui responsable, tingui iniciativa, totes aquestes competències transversals que juguen un paper molt important a les decisions que prenem. Tu quines competències transversals creus que et defineixen a tu, personalment, en Musta? Les competències serien que... moltes vegades no tinc por a preguntar. Per exemple, hi ha molta gent que té por. Que, per exemple, per que sigui, perquè hi hagi molta gent, perquè sigui vergonyosa, té por. Però jo dic que no cal tenir por. Perquè si t'equivoques, per exemple, molta gent té por perquè si s'equivoca la gent se'n riu o alguna cosa així. Però a mi això... Per exemple, hi ha temps que sí que em fa por. Que dic, per exemple, els primers dies de la uni dic, no preguntaré perquè encara se'n riuran o alguna cosa així. Però al cap dius, això no ho entenc i això ho vull saber, perquè si no tindrà l'examen i estaré aquí l'any que ve. I doncs preguntes per por, preguntes per por o preguntes perquè ho vols saber de veritat, perquè ho vols entendre. Per exemple, jo em defineixo perquè no tinc por, tothom té por, però has de saber controlar-la. Hi ha vegades que sí, que em fico nerviós, però que controlo bastant. Controlo el que puc controlar, per exemple, els exàmens, que ja estic bastant acostumat, doncs ho controlo, però el que no controlo, per exemple, és el temps. El temps a l'hora de fer exàmens quasi sempre ha sigut un problema per mi. I, per exemple, si em donen 2 hores, hi ha vegades que acabo l'examen abans, si és que estic tranquil i tal, o hi ha vegades que no puc i necessito temps, però no em donen temps i és una cosa així. I doncs... Okay. M'has contestat dues preguntes en una, perquè a partir de quines competències creies que et definien, t'anava a preguntar quines voldries millorar i tu mateix ja m'has contestat, diguem, això del temps. I... Vull dir que has fet aquest examen, aquesta anàlisi de quins són les teves virtuts i quins són els teus punts que hauries de millorar, i això és superimportant, és el que intentem transmetre en les xerrades que fem als instituts.
I doncs, com us estava dient, també hi ha vegades que... que sí, que has d'estar molt ordenat, sempre sigui ordenat, en plan. L'ordenació, hi ha molta gent que diu, va, ja m'ordenaré més endavant. No, estàs d'ordenar encara que sigui a l'ESO, saps? Així ja ho tens, a dintre. Perquè, per exemple, hi ha assignatures que de vegades em passa, que no m'organitzo o no m'apunto o res, i doncs se'm passa. I després ve el professor enfadat, bueno, li dius al professor, no, és que no sé què, i diu, no et vull sentir. I doncs has d'estar preparat sempre, molt concentrat, no has de perdre el fil, i si el perds, doncs posar-te al dia, preguntar als professors, a l'hora de pati, el que sigui, i doncs et fiques al dia. I doncs no és això de dir, per exemple, hi ha vegades que la gent diu no li pregunto això al profe perquè la gent pensa. I bueno, tenint en compte tot això, aquest tema de les competències, tu quines creus que, o quin creus tu que és el paper que juguen les competències a l'hora de prendre decisions? En aquest cas, jo les temes les veig molt clares, però si ens les volguessis comentar així molt per sobre, quines competències a tu t'han ajudat a acabar de decidir el grau en arquitectura o en altres àmbits de la teva vida? Les competències no han sigut moltes. Han sigut que els ha sigut ordenat i, bueno, les competències, és a dir, que, per exemple, les meves capacitats, que dintre les capacitats, per exemple, els coneixements que he tingut durant el batxillerat, que han sigut claus, tot i que en alguns punts tu veus que han faltat coses que no has fet, o coses que no t'has explicat perquè no han tingut temps, o coses que no hi ha la matèria. Per exemple, moltes vegades jo m'hi he pensat i he dit, he trobat a faltar una matèria en el batxillerat, saps? O les habilitats que tinc, per exemple, jo crec que tinc una habilitat que, per un moment, si plau. Sí. Les habilitats, per exemple, una habilitat que tinc jo, que crec que la tinc, però és que memoritzo les coses bastant ràpid, però no tothom és així. Hi ha gent que, per exemple, jo quan vull memoritzar alguna cosa, no agafo el llibre i estic, per exemple, ja 5 hores memoritzant, sinó que intento entendre-ho. Vale. L'habilitat principal seria intentar entendre les coses, no que t'estudis 200 pàgines així de cop perquè tens un examen la setmana que ve de recuperació d'història, per exemple, sinó que intentar entendre perquè, per exemple, va passar la Primera Guerra Mundial o perquè va passar la Segona, intentar entendre, no memoritzar-te, que si ho entens, ja està. Per exemple, passaran 5 anys, t'ho preguntaran i ho sabràs. Si memoritzes, ja, després de l'examen, ja està. Ja està en badot. Sí. I una habilitat és que sóc molt curiós, i qualsevol cosa ho vull entendre. I doncs... això seria una competència... bueno, seria una capacitat que m'ajuda a tenir les competències que tinc, que seria ser curiós, ordenat i organitzat, i ja està. I no tenir por a preguntar, i qualsevol dubte li preguntes al professor, encara que se n'enriguis de tu, però tu preguntes, és igual. Justament relacionat amb això que estàs dient de preguntar al professor o així, jo volia preguntar-te als professionals, com els professors, o com és la Karen que atén els joves en l'oficina jove, o en el cas nostre de Garrotxa Jove, que les tècniques també referents en cada tema venen consultes de joves. Quin creus que és el paper que juguem nosaltres a l'hora d'ajudar-vos als joves a prendre decisions? Per exemple, jo me'n recordo que no sé si ja hi era la Karen o hi havia la Núria, que vaig anar i tenia dubtes perquè si volia fer batxillerat o si volia fer un cicle, i ho tenia bastant decidit, però no 100%. I doncs no sé si va ser la Karen o la Núria que
ja vaig començar a preguntar que si havia fet batxillerat, que si com li havia anat, que si havia fet una carrera, com li havia anat, i que si era difícil o no, i de que, què em trobaria. I li vaig començar a preguntar coses i me les va respondre totes. Sí, sí. I al final va calmar. Em va calmar i vaig dir, doncs, guita, jo crec que tampoc és per tant. I el que em deien és per tant. I doncs, hi havia professors, vaig trobar un professor a l'institut, que ja feia anys que hi era, i doncs aquell em va ajudar bastant, perquè jo, en principi, quan feia primer batxillerat, tampoc tenia molt clar fer universitat. I deia, doncs, no sé, tio, no veig molt clar. I doncs, al final, després preguntant a la Karen, preguntant a gent que ja havia passat, i doncs, ja es comença a preguntar que si, què havia fet, i m'havia explicat que havia fet batxillerat, després un grau superior, després havia anat a la universitat, i li vaig començar a preguntar, però a la superior per què? Si ja tens la sèrie, podies anar a la universitat. Em diu, no, perquè així tens experiència i tal, tal, i doncs em va agradar molt que m'ho hagin explicat i em va fer entendre les coses d'una altra manera. En comptes de que, com diu tothom, fas batxillerat i fas universitat, i dius, no, però, perquè la cara ha agafat aquest camí i li ha anat bastant bé. I doncs, sí, perquè té la seta convalida i tot això. I sí, em va agradar molt parlar amb ella i que m'ho aclarís de dubtes. Doncs ens agrada molt sentir això que dius. La veritat, gràcies. I bé, per últim, Musta, per acabar, ens agradaria saber si podries donar algun consell als nois i noies que actualment estan acabant l'etapa de la secundària i que haurien de començar a prendre algun tipus de decisió en el seu futur acadèmic. Què els hi aconsellaries? Jo els hi aconsellaria que estiguessin tranquils, que s'ordenessin les coses, bueno, les matèries i tot en si. I també que no tinguin por. Que és igual el que digui la gent, que si ells veuen, per exemple, que poden fer una cosa, doncs que la facin. Que no diguin, no, és que mai té professor que no veu que jo pugui fer això. No, això no vol dir res. Possibles que pots fer. Bueno, això sí, has de dedicar-hi hores, perquè molta gent diu, jo veig que ho puc fer i després fa el mateix que ha fet tota la vida. No canvia, no intenta demostrar res i doncs al cap i a la fi es queda on està sempre. Però si veus que ho pots fer, has de canviar bastantes coses. Per exemple, jo recordo que quan vaig començar a batxillerat i, per exemple, al desembre, quasi que no sortia de casa, i quan em veia amb els amics em diuen, hòstia, fa molt que no et veig, home, on eres, tal, tal, i jo, no, és que tenia exàmens i coses de fer. I doncs, ho entenien perfectament, no em deien res. I em deien, sí, tu estudia, tu tira cap endavant. I doncs, és això, buscar, i també buscar gent que no t'ho faci sentir menys del que ets. Perquè moltes vegades el que passa és que et deixes d'influenciar per altra gent i saber, per exemple, moltes vegades és saber què ets, saber com ets, saber com reaccionar davant de cada situació. I no ser flexible, per exemple, si suspens una assignatura, no ser flexible, en plan, bueno, suspens, ja és culpa del profe. Moltes vegades no és culpa del profe. I doncs t'has d'espavilar tu, estudiar més, mirar-t'ho més la pròxima vegada, mirar que has fallat i preparar-t'ho millor. Genial. Molt guai. Crec que acabes de donar molts consells que jo estic segura que els joves que t'escoltin a l'entrevista que t'estem fent, crec que els hi servirà moltíssim. I tant, Musta. Nosaltres estem molt contentes de poder col·laborar i treballar amb joves com tu i que jo estic molt i molt contenta de que aquell dia en el seu moment poguessis venir a l'Ideal i poguessis preguntar tots els dubtes que necessitaves i que per això estem els professionals de la Garrotxa Jove, de l'Ideal, de l'Ajuntament, vull dir que estem aquí perquè pregunteu i entre tots i totes mirem quines coses se'ns podria donar bé o no a l'hora de prendre decisions acadèmiques o laborals. I que guai poder comptar amb tu. Sí. Moltes gràcies. Ja està. Hem arribat al final de l'entrevista, Musta. Moltíssimes gràcies, de veritat, per haver participat, per haver acceptat